Bé, com ja sabeu, la febre és un motiu de consulta molt habitual, tant a les consultes d'atenció primària com als serveis d'urgències hospitalàries. Moltes vegades ens centrem molt en el tractament de la febre i oblidem que la febre no deixa de ser un símptoma més d'una malaltia. La febre és la resposta que fa el nostre cos quan es posa en contacte del que anomenem una toxina exògena, que normalment és un procés infecciós, un virus, una bactèria, però que també pot ser l'exposició a un fàrmac, un procés inflamatori, i amb la febre, o sigui, quan el nostre cos puja la temperatura un grau o dos, el que estem aconseguint és millorar el nostre estat immunitari i afavorir la inhibició del creixement microbià en cas d'un procés infecciós. Per tant, la febre en si no és perjudicial, tot i que va associada a unes molèsties, un malestar general, que són precisament els que intentem combatre quan paltem l'analgèsic antitèrmic. El nostre objectiu no és tant eliminar la febre, sinó millorar l'estat general del nen. El tractament de la febre inclou mesures físiques i mesures farmacològiques. Les mesures físiques més habituals són retirar l'excés de roba, mantenir un ambient tèrmic adequat, fer banys d'aigua temperada, i dintre de les mesures farmacològiques es pauta o el paracetamol o l'ibuprofè. Actualment està molt difosa la tendència d'administrar analgèsics antitèrmics alterns cada 3 o 4 hores, de manera que el nen rebi el paracetamol i a les 3 o 4 hores rebi l'ibuprofè i a les 3 o 4 hores rebi el paracetamol i així successivament. Tot i la popularitat d'aquest abordatge, no hi ha suficients estudis científics que n'avalin el seu ús. En primer lloc, perquè probablement amb l'administració d'un sol analgèsic antitèrmic a dosis complertes i amb els marges terapèutics establerts ja aconseguiríem el benefici que nosaltres ens proposem, que és disminuir la temperatura i millorar l'estat general del nen. I en segon lloc, perquè falten estudis de seguretat que avalin l'ús d'analgèsics antitèrmics alterns. Cal recordar que la dosi del paracetamol no és la mateixa que l'ibuprofè i que l'alternar els analgèsics antitèrmics es podrien produir errors de dosificació amb els efectes secundaris pertinents que se'n poden derivar. Bé, en primer lloc, recordar que la febre no és perjudicial per ella sola, que el nostre objectiu serà millorar l'estat general del nen i partint d'aquesta premissa, la nostra recomanació és administrar un sol analgèsic antitèrmic a dosis complertes i amb els marges terapèutics establerts i si amb això no aconseguim el benefici que ens proposem, després sí que podríem optar a pautar-los alterns, però no com a primera opció.